de serveis socials que gestionen el Govern Balear, el Consell de Mallorca i l'Ajuntament de Palma. Així ho han posat de manifest durant la 5a jornada sobre planificació dels serveis socials de Mallorca que s'ha celebrat avui a Palma. Ben al contrari, l'augment en la demanda d'aquests serveis farà que l'executiu hagi de fer un major esforç econòmic i de planificació per poder donar cobertura a les necessitats del moment. D'una banda, s'aportarà finançament extraordinari pels ajuntaments per cobrir necessitats alimentàries i evitar desnonaments. També s'augmentarà la renda mínima d'inserció per a aquells que no tenen cap tipus d'ingressos. Per la seva banda, el Consell necessitaria que el govern li finançés amb 10 milions d'euros anuals les places de la dependència de la llar d'ancians i les residències de la Bona Nova i de Felanitx per poder cobrir altres serveis de discapacitat menors o d'exclusió que actualment no pot abastir. Dins aquesta segona, diguem, roteada de l'administració pública no hi ha cap tipus de serveis socials que s'hagi afectat. El que sí que és segur és que efectivament hi ha més demanda de serveis socials i per tant han de, fer un esforç de planificació i un esforç econòmic per veure com poden cobrir aquestes noves necessitats que sorgeixin. De dia, residències que estiguessin ben finançades quan toca, si el govern pogués tenir recursos suficients per pagar aquestes places quan toca, aleshores els consells i els ajuntaments podrien dedicar aquest dobbers a tota una altra línia que no s'ha de dependència, que és, per exemple, amb menors, amb exclusió,